Del 12 al 20 de novembre s'ha celebrat a l'Ampolla la Setmana del Comerç, una iniciativa que serveix per a potenciar la compra de productes als establiments de la localitat en una època complicada per una població que viu del turisme. Quan l'Ampolla té més gent és quan ve l'estiu i, òbviament, a l'hivern se nota el canvi i això dinamitza molt el comerç. 31 comerços s'han adherit enguany a la iniciativa de l'Ajuntament de l'Ampolla, decorant el seu aparador i oferint ofertes i campanyes com el Compra, Rasca i Guanya, amb el que per cada compra el client podia guanyar entre 5 i 20 euros. Propietaris d'establiments com la llibreria d'Avelina Cabrera, han vist amb molt bons ulls iniciatives com esta. Oi, un 10, està molt bé. La gent està molt engrescada. A més, tenen els vales estos dels tiquets del rasca-rasca, que poden anar a comprar pels comerços, i està molt bé, molt. El lema d'esta novena edició era Impulsem el nostre comerç i comptava amb diferents activitats, com per exemple la visita de la rondalla Suc d'Anguila i Guardet, per tots els comerços adherits a la iniciativa. La regidora de Comerç, Geno Cabrera, ha fet una valoració final molt positiva i ha assegurat que aquestes activitats són molt bones en èpoques no estivals. Bé, ells estan contents, els agrada perquè sempre s'han queixat de que totes les coses que es fan a l'Ampolla sembla que vagin dirigides més a la restauració. I de fet, clar, a l'Ampolla fem actes tot l'estiu, bueno, intentem desestacionalitzar l'estiu, però se fan moltes jornades gastronòmiques i events d'aquest tipus que sembla que directament se'n beneficia més la restauració, tot i que de retruc pues, també els comerços se'n beneficien. Però una activitat adreçada única i exclusivament per al comerç de l'Ampolla, penso que ha sigut un encert tenir aquesta iniciativa. Aquí al poble de l'Ampolla.